Pues bien, si me estás atento, voy a contarte un cuento. Atención. Era una inmensa colmena de hombres que sufrían pena, depresión. Allí había muchos padres, allí había muchas madres en rehenes, que de pena se morían porque arrullar no podían a sus nenes. Allí el pensar es vivir, allí la vida es sufrir, la tortura de dialogar con la muerte de quien eran presa inerte y segura. La guerra civil va acabar a Borriana el 5 de juliol del 38, quan van entrar les tropes nacionals, les tropes franquistes, a la ciutat. A la promesa de Franco de que no le pasaría nada a quien no tuviera las manos manchadas de sangre, molta gent va tornar. I mon pare li van dir regal, si mos quedem així, van anar replegant gent per ahí i es tanquen. I vaig dir, pues m'ho a casa, que a mi no me tancaran. Mon pare no veia res, mon pare el que va fer va ser menjar per este poble, perquè és l'únic que va fer, i ocupar la iglesia com el mecen. Ràpidament es va omplir el que era abans l'esconvent de la Mercè, que va ser després escola i en aquell moment va ser habilitat com a presó. Tenim dades del llibre d'altes i baixes de la presó de la Mercè des del 9 d'abril del 39 fins a novembre del 42. N'hi ha un registre d'homes i un registre de dones i pràcticament en total van passar en aquestes dades unes 4.000 persones. Després, Borriana també va ser la segona presó en importància de la província de Castelló. També van néixer xiquets. Això era una cosa que havien sentida però no ho sabíem fins que varen conèixer una persona que efectivament va néixer a la Mercè. És que en les famílies n'hi ha de tot. En la nostra, pues, era raro, però estava mon pare, que era d'esquerres, ma tia, que era més d'esquerres encara, Teresa Regal, i l'home, que també era, José, que també era més que d'esquerres. Mon pare no era tan extremat, no ha sigut mai. Son pare, que va ser regidor de Sanitat en el Consell Municipal, que l'alcalde era Vicente Moliner Nadal, va ser afusellat a l'any 41. Venceréis, pero no convenceréis. Venceréis porque tenéis sobrada fuerza bruta, pero no convenceréis, porque convencer significa persuadir. Y para persuadir necesitáis algo que os falta, razón y derecho en la lucha. Les condicions de la presó eren tremendes per els testimonis que ens han donat gent que va estar allí. En la presó mon pare contava anècdotes d'ell que era per morir-se. Les dones despullades, les dutxaven en la manguera, al mig del pati. Estava en un lloc amuntonat en una galeria on estaven 300 persones, a oscures pràcticament, molta part del dia, com eren els diumenges con la missa obligatòria a punta de metralleta, com se sentien les pallisses, la sang. Quan havia fandango era normalment quan els falangistes de Borriana entraven borratxos a la presó i es començaven a apallissar a la gent. Allí a la presó van morir 28 persones. Bautista Ortells, Tonda pare, va morir d'una pallissa el 1 de març de 1939. Sin embargo, al registre civil figura que va morir en ese día en el seu domicili d'una hemorràgia cerebral. No n'hi havia menjar, el menjar el portaven les cistelles de les mares, de les filles, de les abueles. Anàvem a les cistelletes, però si hi havia el director o qui fora, o un guàrdia o qui fora, te ho mirava, ho regiraven. I si hi havia un trosset de llonganissa o un trosset de costella o el que fora, lo agarraven i li donaven al seu gos. Entràvem, era com un carril, així, com un passillo.
en Alhambra i Alhambra allà. Jo ho recorde, me fa mal estar al cor, ho recorde, fondo, però t'arrimaves i t'agarraves a la tela, esta era mi xicoteta. Pare, tot el mundo rullet. Y la madre no crió brasa, la menuda. Y entonces agarraves y te agarraves com si digués que entrar. I en una ratllada de fileram te ratllaven les mans. Mon pare se va deixar dit als companyeros que quedaven fora, perquè a ells van matar-los el dia 21 de maig, pues, la vespre Estarien en capella. I mon pare, quan esquirden, perquè esquirden, fulanito, menganito, ja saps que van a fusilar-te. Pues, entonces mon pare va dir, la moda ahorita s'emportarà el colp. No matarás. 30 de marzo de 1940. ¿Ves aquel rostro sombrío, viva imagen del dolor? Es el de un trabajador que muy pronto, oh hijo mío, lo matarán por impío. Cuando tú seas poder, no se te ocurra el placer de a los hombres fusilar, que el vil placer de matar solo del cielo es deber. En Borriana n'hi havia un col·lectiu socialista, del Partit Socialista i de la UGT, i un col·lectiu també de la CNT. Pepe Hortels i Mercedes, que de matrimoni, van vindre a ma casa. Se van casar molt joves i lo tenien puesto. I en ma casa els va donar puesto. Ve el moviment de la guerra i ell i mon pare no estaven d'acord, perquè mon pare és socialista i ell era comunista. Comunista i anarquista. Això és la veritat. Però eren amics, cada un la seva idea. Això són les escoles noves. És així, al Jardí del Beso, això són les escoles. I mon pare tenia a tots estos. Esta també és la mateixa, és esta. Mira si en xiquetes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vaig fer a escola laica, quan acabava, bueno, en la casa, pels treballadors, perquè sapien firmar, perquè sapien defendre's. La religió el va perseguir molt. Estudieu? Això són paraules de Vicente Moliner, que mentre hi haurà burros aniran a cavall. Poesía de Vicente Moliner. Ya estoy condenado a muerte. Gracias, puerca humanidad. Allá tú con tu maldad, tus odios, tu negra suerte. Amor, gloria y libertad. Cuánta hidrópica falsía. Palabra sangrat. ¿De qué te sirvió tu luz? ¿De qué te sirvió el talento? Si estás sufriendo el tormento de tu ideal hecho cruz, ven, muerte antes temida, ven sin hacerte rogar, ven y siga ya esta vida y así acabará enseguida la tortura de pensar. Sabem que els consells de guerra van començar a Borriana, les notícies que tenim, a juny del 39. Ismael Navarro Jimeno, de Burriana, casado y chofer, de mala conducta y afiliado a partidos izquierdistas. Participó en la huelga revolucionaria de 1933. Fue chofer al servicio del comité, conduciendo en varias ocasiones los coches que llevaban agentes para asesinar. Se le condena a pena de muerte. Pena de muerte. Pena de muerte. Prisión indefinida.
sabem encara el per què, és que perquè no es va complir l'ordre i el 3 i el 4 de novembre, és a dir, una setmana després, van ser els afusellaments que va haver a Borriana. Van ser soterrats després en 2 fosses. Ens trobem 2 coses. Una, primera, que no interessa estudiar aquesta època, no interessa reivindicar i sempre te trobes amb un tot d'obstacles. Esa una. 2, jo crec que sabem més de Jaume I a Borriana que de lo que va passar fa 70 anys. En el cementeri hi ha unes làpides estupendes, que me pareix molt bé, i també n'hi ha tombes que encara no se sap, no tenen res ni se sap qui és. Que mi nombre no se borre de la historia.